tardes a todos. Gracias al Club Cortum por invitarme hoy. Es un lujo presentar a Cesario Rodríguez Aguilera, que es un viejo amigo, un compañero de proyectos federalistas. Cesario es catedrático de Ciencia Política, en singular, de la Universidad de Barcelona. Además es doctorado en Derecho y licenciado en Historia Contemporánea. Tiene muchos libros. Aquí yo, claro, me traje, este es el último libro que tiene publicado, aunque ahora hay uno en elaboración que será presentado próximamente, nos contará. Y no sé, me gustaría destacar algunos de los, bueno, que tiene 17 libros sobre cuestiones de política comparada, tiene muchísimos artículos. Los últimos eran el déficit democrático europeo, la respuesta de los partidos en las elecciones de 2014, el manual de partidos políticos y Estados Unidos de Europa, que fue presentado hace 2 años ya, yo creo, si el tiempo pasa rápido. Yo creo que sobre todo yo destacaría que es un europeísta convencido y que el espíritu del federalismo europeo es como el hilo conductor de los últimos trabajos que ha hecho en cuanto a libros y a publicaciones de artículos, aunque recién me estaba explicando que también hubo una época que estudió comparativamente la diferencia entre la Unión Soviética y China y por qué una fracasó y la otra tuvo éxito, un tema que también daría para otro encuentro. Hay 2 cosas que yo creo que él ha hecho mucho hincapié en los últimos años, y es que ha estudiado en cuanto a la Unión Europea qué problemas causa el hecho que no existan partidos políticos europeos. Y otra cuestión en la que él es experto y que ha investigado mucho es el déficit democrático de la Unión Europea. Yo creo que son 2 cosas que seguramente él va a explicar ahora aquí, que cómo sería el escenario si la Unión Europea realmente hubiera avanzado a ser unos Estados Unidos de Europa real, si no existieran estos déficits democráticos que él sabe explicar también, y qué pasaría si existieran verdaderos partidos políticos europeos que pudieran hacer propuestas para el conflicto que ahora se ha generado con Rusia. Este encuentro también nace a que Cesario acaba de publicar un artículo de Naciones Unidas que se titula ¿Qué pretende Putin en Ucrania? Y de esto es lo que nos va a hablar hoy. Muchísimas gracias, Cesario. Ara? Sí, José. D'entrada, moltíssimes gràcies per la invitació a aquest club de debat, i moltíssimes gràcies també a Beatriz Silva per la seva tan amable presentació. Alguna cosa sobre la Unió Europea sí que acabaré esmentant, però l'objecte central és el de la crisi entre Ucraïna i Rússia. Inevitablement també tindré que parlar de per què la Unió Europea és un actor en aquests moments relativament secundari en aquest conflicte. A veure, unes consideracions sobre l'origen del conflicte. Tot arranca naturalment de la desintegració de la Unió Soviètica, que va ser bastant més traumàtica del que normalment hom es pensa. D'entrada, l'estat ucraïnès no va tenir especials problemes amb la Rússia postsoviètica. Kuchma, el president Kuchma, membre de la nomenclatura, es va adaptar molt bé a la nova realitat, i la coordinació entre els 2 governs, el rus i l'ucraïnès, va funcionar sense especials problemes. El que passa que la transició va ser absolutament superficial i per tant es va mantenir la vella inèrcia del model burocràtic soviètic. Es va renovar molt poc. Es va donar pas a un pluralisme formal, a algunes privatitzacions, però el procés es va fer d'una manera molt opaca, molt oligàrquica i molt corrupta. Però ja et dic que d'entrada, durant els anys 90, la col·laboració entre Yeltsin i Kuchma va funcionar sense especials problemes.
Les tensions van començar a partir de l'anomenada Revolució Taronja. A veure, va arribar un moment en què una part de la societat civil ucraïnesa, influenciada per Occident, va exigir més reformes, més canvis, erradicar la corrupció, configurar un estat de dret, un sistema pluripartidista realment competitiu. Per tant, van sortir moviments intel·lectuals, estudiants, bàsicament, també alguns sectors de treballadors, que van reclamar més reformes polítiques i millorar el nivell de vida. I això va acabar provocant una mobilització, el primer Maidan. Maidan en ucraïnès vol dir plaça, és la plaça principal de Kíev. Es va produir una mobilització realment important que va concloure amb el triomf de l'oposició. I això va ser, d'entrada, una gran notícia, va ser una gran novetat, va obrir esperances, però els governs de Yushchenko i de Yulia Tymoshenko van resultar molt decebedors. Van ser molt continuistes pel que fa a la manca de reformes estructurals. Per tant, es van mantenir les inèrcies burocràtiques, clientelars, corruptes, oligàrquiques. I ja que faig esment d'aquest últim element, les desigualtats a Ucraïna eren i són molt grans, entre una oligarquia molt corrupta i riquíssima i una massa treballadora cada cop més empobrida. Per tant, dissortadament, el primer Maidan, la Revolució Taronja de novembre-desembre del 2004, va ser una oportunitat perduda. En aquest sentit, no pot sorprendre que després del fracàs dels líders de l'antiga oposició, diguem-ne més o menys liberal, tornés al poder un típic representant de la vella nomenclatura de cultura soviètica. Yanukovych. Yanukovych d'entrada va intentar una posició intermitja entre Rússia i la Unió Europea. Tot es va complicar amb la negociació d'un acord econòmic que s'havia preparat en el mandat anterior per un acord econòmic i comercial per incrementar la cooperació amb la Unió Europea. En aquestes circumstàncies, Rússia va tenir por. Va tenir por que se li escapés com a mínim el control econòmic d'Ucraïna. I, per tant, va pressionar a Yanukovych perquè no signés l'acord amb la Unió Europea. I és el que va passar. Finalment havia promès que sí, que obriria una renegociació. Jo crec que la Unió Europea també va jugar molt fort pensant que Ucraïna no tindria més remei que acceptar les seves condicions. Jo crec que aquí la Unió Europea es va equivocar, va considerar que el seu prestigi i la seva força econòmica serien suficients per imposar el seu criteri, i no va ser el que va passar. Putin va fer una contraoferta que Yanukovych va poder vendre com una bona alternativa davant de l'opinió pública. Però a Kíev en particular i a la part occidental del país, després tornaré sobre això, les posicions eren força contràries. I per tant es va produir el segon Maidan, una nova mobilització opositora encara més forta que la del primer Maidan, el 2013. La resposta de Yanukovych va ser desastrosa, perquè en lloc d'intentar negociar amb l'oposició va desencadenar una repressió brutal,
més de 80 morts. Això va provocar una enorme indignació i finalment va provocar la destitució de Yanukovych. La Rada, el Parlament ucraïnès, el va destituir. Hi ha qui considera que aquesta destitució va ser una mica irregular. De fet, Rússia ho presenta com un cop d'estat gairebé feixista, però el cas és que el descontentament contra Yanukovych va ser fortíssim i va marxar a Rússia. Per cert, no només va marxar a Rússia, sinó que va marxar amb molts diners, o sigui que la imatge que va donar va ser realment penosa. En aquestes circumstàncies, i després tornaré sobre això, Rússia, aprofitant la debilitat de la nova situació a Ucraïna, el president Poroshenko va decidir invadir Crimea i recolzar la rebel·lió al Donbass, a Donetsk i Lugansk, a la part oriental del país. Per tant, Rússia va jugar molt fort impulsant una ocupació territorial i fomentant una rebel·lió territorial que va donar pas a dues republiquetes titella prorusses. Això va passar perquè Rússia va interpretar que la caiguda de Yanukovych era una derrota pròpia i per tant no tenia més remei que intervenir per reequilibrar la situació. Dit això, analitzem la situació actual. Rússia, com és conegut, ha desplegat a la frontera oriental del Donbass i a altres parts de la frontera amb Ucraïna una quantitat de tropes monumental. No s'havia vist una cosa semblant des de feia molt temps. Uns 120.000 soldats, que podrien ser 175.000, amb contingents que estan bastant pròxims. Pretestant que estan fent maniobres a l'interior del seu territori, formalment és veritat, Rússia pot fer el que vulgui a l'interior de les seves fronteres, però en qualsevol cas és un desplegament anormal i monumental en les fronteres bàsicament orientals d'Ucraïna. Per tant, és una decisió que està durant molt, després veurem per què, que és potencialment perillosa. Al meu parer, i m'arrisco, em puc equivocar, no sembla probable una invasió militar a gran escala. És molt interessant veure quan els periodistes occidentals entrevisten a la població d'allí. En general, els ucraïnesos, la majoria, no estan espantats, no estan gaire preocupats. La majoria, creuen que no, que la cosa no arribarà tan lluny. Perquè, d'altra banda, si pensem en un escenari bèl·lic, s'obren moltes possibilitats. Guerra total és gairebé impossible. Ocupar tota Ucraïna, inversemblant. Guerra més limitada, diguem-ne, treure-li a Ucraïna la sortida al mar, complicat, I arribar fins a Odessa o empalmar amb Moldàvia, seria una guerra de bastanta envergadura i gens fàcil. Per tant, si hi ha una intervenció militar, jo crec que la més senzilla és arrodonir el control del Donbass. I penseu que el president Biden, jo crec que va cometre potser l'error de dir que una operació militar a petita escala no els agradaria, no l'aprovarien, però potser no farien res més. Hi hauria algunes protestes, algunes accions econòmiques, però va insinuar que potser es podria tolerar una invasió militar a petita escala. Bastant sorprenent, No ho va tornar a dir, però ho va dir. Per tant, Putin sap que això està dit i per tant que una intervenció reduïda al Donbass seria de facto digerible. Aquesta seria una operació militar no massa complicada, tècnicament possible. És veritat que l'exèrcit ucraïnès ha millorat molt i està rebent armament occidental i instructors occidentals. No seria un passeig militar.
Però en alguns enfrontaments esporàdics que hi ha hagut entre tropes russes i ucraïneses, Rússia s'ha imposat amb molta facilitat. En segon lloc, l'exèrcit rus és infinitament superior. No hi ha color, no només pel tamany dels països, sinó el tamany dels exèrcits. I en tercer lloc, i aquest és el factor fonamental, els països occidentals no intervindran militarment perquè Ucraïna no forma part de l'OTAN. I aquesta és la qüestió absolutament clau. Stoltenberg l'acaba de dir, acaba de reiterar. Intervenció militar no hi haurà. Perquè algun aquí, per exemple a Espanya, algun sector de Podemos ja considera que no a la guerra i tal, que l'OTAN va a la guerra. No, l'OTAN no va a la guerra. Això és un escenari que podem descartar completament. Completament. Afortunadament no veurem un enfrontament OTAN-Rússia. Perquè serà la Tercera Guerra Mundial. És inversemblant. Per tant, és que a banda, insisteixo, Stoltenberg l'acaba de dir. Ho ha dit ja 2 o 3 cops. Ucraïna no és membre de l'OTAN i per tant, ho sentim molt, però militarment no farem res. Més enllà de proporcionar armes i instructors. I ajuda econòmica. Comencem pel Donbass. El conflicte del Donbass es va iniciar el 2014 i en els seus quasi 8 anys de duració ha provocat 14.000 morts i 1,5 milió de desplaçats. És veritat que Ucraïna va cometre, al meu parer, un greu error, que va ser imposar un model centralista d'estat. I això ha donat arguments a les minories russes ucraïneses, considerant que els seus drets s'estaven vulnerant. Us recordo que a la part oriental d'Ucraïna la població russòfona és majoritària. Si veieu un mapa d'Ucraïna que és com un rectangle, es pot fer una divisió quasi en diagonal entre la part russòfona, que és l'oriental, i la part no russòfona, que és l'occidental. És quasi una línia perfecta. Rússia va alentar la rebel·lió, els hi va anar bé, tenen el control de quasi la meitat de les 2 províncies, no arriba, tenen un terç en una i un 40% en l'altra. I ha repartit passaports russos. Això és molt important perquè, clar, ara Putin té un argument, que és que ell, si intervé, ho farà en defensa de ciutadans russos. Es van fer uns referèndums ficció sense cap garantia que naturalment van donar resultats espectaculars en favor de la secessió al 2014. El conflicte del Donbass ha estat un conflicte híbrid amb enfrontaments militars en general de baixa intensitat, però constants. De fet, en aquests dies també hi ha un alto foc teòric, però es trenca contínuament. Quasi cada dia hi ha trets a la frontera. Hi ha alguna que altra víctima. Per tant, els altos del foc es trenquen contínuament. Amb això, Rússia té Ucraïna neutralitzada. Amb l'ocupació de Crimea i amb la rebel·lió del Donbass, Ucraïna és un estat, permeteu-me l'expressió, que està mort internacionalment, no pot fer res. En teoria s'han produït apropaments entre totes les parts per intentar canalitzar el conflicte del Donbass, els acords de Minsk, Minsk 1 el 2014 i Minsk 2 el 2015, però aquests acords no han funcionat. En teoria, entre els acords estava previst que Ucraïna oferís un model d'estat descentralitzat, però és una cosa que Ucraïna no ha fet mai, és una cosa que no m'acabo d'explicar, tampoc. Segon punt de conflicte, Crimea. A veure, la península de Crimea, abans de l'ocupació russa, tenia 2 milions d'habitants, més o menys, 350.000 tàrtars, per ser la població autòctona, que va ser expulsada per Stalin després de la Segona Guerra Mundial,
en acabar la Segona Guerra Mundial, considerant que havien estat tots, aquestes brutalitats que feia l'estalinisme, col·laboradors amb el nazisme, i després, també això és molt soviètic, el Khrushchev va perdonar el poble tàrtar i va autoritzar que tornés a Crimea. Però la població original és molt reduïda. Ha estat sempre una minoria a Crimea, que va ser, té una població des del segle XIX majoritàriament russòfona. Crimea no és veritat que hagi estat sempre territori rus. Va ser incorporada a l'imperi rus el 1783, la tsarina Caterina II. I va ser Stalin el que va... va ser Khrushchev el que va regalar Crimea a Ucraïna en l'any 54. Per cert, sense respectar la normativa soviètica. A veure, Putin, per exemple, argumenta que la cessió de Crimea va ser no només un error, sinó que va ser il·legal. Segurament des del segon punt de vista té raó. El que passa que revisar aquesta decisió implicaria revisar totes les fronteres heredades de la Unió Soviètica. I això és el que, jo crec que amb bon criteri, les elits postsoviètiques a l'any 91, quan van dissoldre la Unió Soviètica, ho van fer bé. En el següent sentit. Hem heredat un mapa artificial, absurd, les barreges que feia Stalin, d'acord? És un mapa absurd, però és millor no tocar-lo. Per tant, ens comprometem a acceptar les fronteres heredades de l'antiga Unió Soviètica. Tots van dir que sí. I aquest és el pacte que ara Putin ha vulnerat. Ha vulnerat ocupant Crimea i alentant la rebel·lió del Donbass. I després parlaré d'altres conflictes que ell ha organitzat. Un cop ocupada Crimea, l'ha unida a Rússia a través del pont de Kerch. Una obra d'enginyeria realment colossal, utilíssima per Rússia. Clar, Crimea no tenia connexió territorial amb Rússia, ara ja la té, però que ha provocat un enorme problema per Ucraïna, que és que el mar d'Azov ha quedat estrangulat. Ara, tots els ports els ports ucraïnesos del mar d'Azov han quedat semibloquejats. Això contravé el tractat del 2003, que ha establert la lliure navegació per mar d'Azov. Rússia fa controls aleatoris i a banda que amb el pont no és gaire alt, algunes grans naus no poden entrar. I amb això, per exemple, el port de Mariupol ha perdut un 27% dels seus ingressos. Dit això, sobre Crimea i el Donbass i Crimea, analitzem ara més breument el paper dels Estats Units, la Unió Europea i l'OTAN. El conflicte Ucraïna-Rússia ha incrementat la tensió entre els Estats Units i la Unió Europea d'una banda i Rússia d'altra. Però per Rússia la Unió Europea no és rellevant, no és un actor important. Per tant, el que Rússia vol és arribar a un acord amb els Estats Units, que són els únics que compten per Rússia. I des d'un punt de vista militar és indiscutible. La Unió Europea no és un estat i ho estem pagant. S'han produït contactes entre Biden i Putin i estan treballant més els seus ministres, Lavrov i Blinken, però de moment, almenys del que s'ha publicat, no sembla que hi hagi gaires avanços. Rússia afirma que té dret a defensar-se i els Estats Units adverteixen que una agressió russa a Ucraïna donaria pas a sancions econòmiques severíssimes, mai vistes abans. Per tant, Ucraïna s'ha convertit, i aquest és el drama que tenim com a europeus, en el principal problema per a la seguretat europea. Els europeus, com estic parlant com a Unió Europea, som incapaços de resoldre.
Sancions econòmiques, a veure, les que s'estan aplicant fins ara, Rússia les ha pogut, evidentment, bé no li fan, algun mal sí que li fan, però les pot aguantar. I Rússia pot aguantar aquest nivell de sancions econòmiques l'actual, entre altres coses perquè ha intensificat molt la seva cooperació amb la Xina. La Xina, com sabeu, és un país que no demana mai. La Xina el que vol fer negocis, mai es preocupa de sobiranies o de drets humans. Aquestes qüestions a la Xina no li interessen. Per tant, negociar amb Xina per Rússia és comodíssim. En aquest sentit, dues autocràcies, una disfressada, que és la russa, i la xinesa sense cap disfressa, perquè és un sistema de partit únic, s'entenen perfectament. Xina és una potència econòmica cada cop més gran i, per tant, els acords econòmics entre Rússia i Xina han pal·liat en gran mesura l'eficàcia de les sancions econòmiques occidentals. Si es produís una petita agressió militar, l'escenari, jo us he dit que jo en principi descarto una gran agressió militar a Ucraïna, però no puc descartar al 100% una agressió petita al Donbass. Si això es produeix, és per a conquerir el 100% de les dues províncies, els oblàstic, com diuen en rus. Aquesta operació no és 100% descartable. I si això passa, això implicaria un rearmament perillós, perquè naturalment Occident rearmaria l'exèrcit ucraïnès i Rússia rearmaria els rebels del Donbass. Per tant, jo crec que complicaria encara més els escenaris de futur. A veure, com veureu, dia sí, dia també, el gran argument de l'OTAN, i no li manca raó, és que des d'un punt de vista oficial i formal, l'OTAN afirma que Ucraïna té ple dret a sol·licitar l'ingrés en l'aliança. No el pot impedir que Ucraïna demani l'ingrés. És veritat. Una mica l'argument de l'OTAN és, sisplau, senyor Putin, no ens demani nosaltres que li diguem a Ucraïna, ho sento, vostès mai podran entrar. Oficialment l'OTAN no pot dir-li això a Ucraïna. Però jo crec que a la pràctica és l'escenari gairebé inevitable. És a dir, jo crec que Ucraïna no entrarà mai a l'OTAN. El que passa que això no es pot dir. I no entrarà mai a l'OTAN perquè té territoris ocupats. I integrar a un país amb territoris ocupats planteja un problema monumental, que és que més tard o més d'hora et pot obligar a intervenir militarment. Per tant, aquí ens movem en la contradicció entre la teoria i la pràctica. En teoria, l'OTAN no li pot dir a Ucraïna vostès no entraran mai. Però a la pràctica jo crec que tots saben que Ucraïna no entrarà mai a l'OTAN. Per tant, si això... Però Putin el que exigeix és un compromís formal. Demana l'impossible. L'OTAN no li pot oferir aquest reconeixement formal. Ara, què li podria oferir l'OTAN? Abans ho estàvem parlant amb la Beatriz i altres. Jo crec que sí té l'OTAN sí que podria oferir coses. Per exemple, ens comprometem a no instal·lar mai míssils nuclears a Ucraïna. Putin podria, home, això és interessant. O ens comprometem a reduir les tropes OTAN a la frontera d'Ucraïna. Són elements negociables. Això és negociable. I amb un compromís formal, ni míssils ni desplegament de tropes OTAN a la frontera, Putin podria vendre a la seva opinió pública que té eleccions legislatives aquesta tardor. I Rússia Unida, el seu partit, no té garantida la majoria absoluta. Que guanyarà és segur, però la majoria absoluta no. Excepte que facin un puigerasso com una catedral, que també podria ser. Però, per tant, a Putin li interessa obtenir alguna cosa. Jo crec que això ho podria vendre bastant bé. Quina és la teoria de Putin en relació a Ucraïna? També això és interessant esmentar-ho.
A veure, tota la política de Putin en aquest conflicte és una combinació d'ultranacionalisme i de demagògia. Al seu parer, Rússia i Ucraïna sempre haurien estat un sol poble. Per tant, el seu argument és que Ucraïna és un invent soviètic. Ja que no existeix la Unió Soviètica, Ucraïna com a estat-nació no té sentit. La gran Rússia, que inclou també, per cert, Bielorússia, el món rus, la gran Rússia, integra per naturalesa, hauria integrat per naturalesa, Ucraïna i Bielorússia. L'argument historicista, el rus de Kíev del segle X, etc. Si un recorreix a la mitologia històrica trobarà els arguments que vulgui. A banda que ell diu és que l'Ucraïna que avui tenim, l'Ucraïna oficial, és un invent soviètic i en part té raó perquè Rússia va cedir quan existia la Unió Soviètica territoris russos a Ucraïna. Per tant, si ens posem a filar prim, si Ucraïna vol ser un estat-nació separat de la mare pàtria russa, ens hauria de tornar a alguns territoris. Com tot autòcrata clàssic, Putin atribueix les responsabilitats, naturalment, a forces estrangeres, els Estats Units, l'imperialisme, l'OTAN, etc., i al govern de Kíev, que és desautoritzat per Putin com un govern pràcticament feixista. Per Rússia, els rebels del Donbass serien patriotes, que estarien lluitant contra el feixisme de Kíev, i Putin parteix de la idea que Rússia ha de tutelar, si no tot, almenys l'espai postsoviètic que avui forma part de la CEI, la Comunitat d'Estats Independents. A la CEI al final s'han quedat 10 estats. Diguem-ne, aquest és el pati traser de Rússia. Necessita com un matalàs de seguretat entre l'OTAN i Rússia que li garanteixi seguretat i tranquil·litat. És el seu espaci geoestratègic. Per anar acabant, si acceptem les tesis putinistes que l'estat-nació ucraïnès és una ficció i que Ucraïna hauria de retornar territoris a Rússia, això implicaria, com he dit abans, una revisió de totes les fronteres heredades. I això, imagineu-vos el caos que implicaria. Ens podem riure dels conflictes que avui tenim si obrim la caixa de Pandora i permetem que tots els territoris limítrofs que van ser inclosos per Stalin en determinades entitats federatives avui poguessin canviar d'estatus. És inviable. I a banda, i ara ve el pitjor, és que Rússia es va comprometre, no només el 91, sinó també el 94, el memoràndum de Budapest, a respectar les fronteres heredades. És que em sembla gravíssim que es revisi una decisió política, si vols, teòricament discutible, però molt pràctica. Per tant, no sabem què vol Putin. És molt difícil saber quin és el seu objectiu final. Home, suposo que li agradaria arribar fins a Odessa, això segur. I deixar, diguem-ne, partir Ucraïna, quedar-se a la meitat, el 50% russòfon integrat a Rússia i la resta occidental, si vol ser un estat titella dels occidentals, un estat neutral, allà ells. Perquè és un escenari impossible, la divisió del 50-50. Per tant, com dic, el més probable és que es mantingui l'estatu quo, Crimea i el Donbass. Amb això Putin ha aconseguit fer tornar Rússia a l'escena internacional. Tot el conflicte semblava Xina i els Estats Units. Amb això Rússia ha recuperat protagonisme i planteja un desafiament molt important per l'OTAN. No té assegurada la tranquil·litat en aquesta zona. Amb això Putin ha aconseguit, jo crec, impedir noves adhesions.
a l'OTAN, de països exsoviètics. El 2008, si no m'equivoco, sí, l'OTAN va prometre que algun dia Ucraïna i Geòrgia podrien ingressar al seu si. Però està clar que ni Ucraïna ni Geòrgia podran ingressar mai, perquè Geòrgia també pateix el mateix problema. Té territoris de facto ocupats. Ossètia del Sud i Abkhàzia s'han convertit en protectorats de facto russos. Per tant, amb aquestes intervencions territorials, els dos països estan bloquejats. Aquesta ha estat la gran habilitat de Rússia. I Rússia pot conviure indefinidament amb aquests problemes territorials, anys i anys. Geòrgia, els russos no marxaran mai d'Ossètia del Sud i d'Abkhàzia. Moldàvia, els prorussos mai marxaran del Transnistria. Ucraïna, els russos mai marxaran del Donbass i de Crimea. L'únic cas que no li ha sortit bé és Armènia. Armènia i Azerbaidjan. És l'únic cas que no li ha sortit bé a Putin. Perquè Armènia és prorus, però l'enclavament aquest de Nagorno-Karabakh estava totalment controlat pels armenis, però els azerbaidjans, amb l'ajut turc, han aconseguit quasi derrotar els armenis. I per tant l'enclavament s'ha reduït al 50%. Queda només una carretera que uneix Armènia amb Nagorno-Karabakh. És l'únic cas on Putin ha perdut, però els altres no. Per tant, té aquests tres països, Geòrgia, Ucraïna i Moldàvia, de la que no es parla mai, completament bloquejats. En aquesta situació, el pobre president Zelensky, ucraïnès, insisteix dia sí, dia també, que ell vol ingressar a la Unió Europea i que vol ingressar a l'OTAN. Però està oferint una imatge d'un president, no diré una imatge patètica, però d'un president poc eficaç i poc realista. En conclusió, jo crec que a efectes pràctics això acabarà en taules, no? És a dir, a efectes pràctics crec que Ucraïna s'acabarà convertint en un estat neutral. No ho dirà, perquè qualsevol govern ucraïnès, bueno, qualsevol no, però és molt improbable que a Ucraïna sorgeixi un govern prorus. Per tant, en principi, jo diria que quasi qualsevol govern ucraïnès mantindrà sempre l'objectiu d'ingressar a l'OTAN i a la UE, segur. Però aquests dos objectius, especialment de l'OTAN, és impossible de concretar per la seva situació interna d'ocupació, de pèrdua de control territorial de Crimea i el Donbass. Per tant, en aquesta situació jo crec que Putin en gran mesura ha guanyat, perquè ha exercit un dret de veto fàctic. I ell en teoria diu, jo no m'oposo a que el Donbass pugui tornar a Ucraïna, però posa condicions molt elevades. Reforma constitucional a Ucraïna, que doni pas a un estat federal, i amplíssima autonomia pel Donbass. De tal manera que Donetsk i Lugansk haurien de tenir dret de veto absolut en algunes matèries. Si això es fa, Rússia aleshores diu, bé, en aquest cas aleshores nosaltres ens retiraríem. No hi hauria presència militar a les fronteres. Per tant, sempre s'ha d'anar amb molt compte amb el desplegament militar. El desplegament militar que ha fet Rússia és inquietant i l'espurna sempre pot esclatar. El que passa que jo crec que els riscos d'una intervenció militar, sobretot a mitja o gran escala, són tan alts que jo veig molt improbable, però molt improbable que això s'acabi produint. Perquè el cos militar, l'exèrcit ucraïnès ja no és tan feble com fa anys. Rússia guanyaria, sí, si vol pot arribar a Odessa, sí, però amb un cos militar molt elevat. I després, quan tu ocupes un país, l'has d'administrar, i tens rebel·lions internes. Els Estats Units saben molt d'això.
Ha estat un malson pels Estats Units la postguerra a Iraq i a Afganistan. Jo no els hi desitjo als russos ocupants de mitja Ucraïna, no passarà, un escenari com aquest. Per tant, insisteixo, un eventual escenari militar que em sembla molt improbable, si dissortadament es produeix, jo crec que seria molt limitat al Donbass. Però els politòlegs ens equivoquem molt i no som profetes. Per la meva banda és tot. Moltes gràcies per la vostra atenció.